Aquest matí, la regidora de Benestar Social i Família d'Aiguafreda, Sílvia Cabrafiga, juntament amb un agent de la policia municipal, han fet entrega d'aquest pack nadó al primer aiguafredenc del 2024, un nen que va néixer el passat 4 de gener. El lot inclou productes bàsics per al dia a dia del nadó i en conjunt té un valor de 100 euros. Coses bàsiques i útils per la canalla, des de bolquers de 0 mesos a 12 mesos, i després cremes, tovalloletes i després, bueno, també altres coses que no són així tant d'allò, un termòmetre, també hem personalitzat un metro de paret per medir la canalla, que és personalitzat amb Aiguafreda, amb dibuixos dels nens d'Aiguafreda. Els requisits per rebre el nou pack nadó són que els progenitors estiguin empadronats a Aiguafreda i que un cop hagi nascut l'infant es dirigeixin a l'Ajuntament per donar-lo d'alta en el padró municipal. Un cop completat aquest tràmit administratiu, el consistori es posarà en contacte amb la família per concretar dia i hora per entregar-los al lot nadó. Van venir registres dels nens, els pares han de ser empadronats aquí a Aiguafreda i des del moment que, bueno, que ens avisen, la noia que registra, doncs nosaltres anem a casa seva i els hi portem el pack nadó. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament d'Aiguafreda, a banda de donar un cop de mà a la família del nadó, també es pretén fomentar la natalitat del municipi, que actualment és molt baixa. L'any 2023 només es van registrar 14 naixements a Aiguafreda.